Els llibertaris ens presentem a l'Ajuntament de Barcelona perquè volem una ciutat lliure. Lliure de corrupció urbanística perquè desapareguin les llicències i les requalificacions polititzades. Lliure de contractacions a dit a les institucions públiques, acabant amb el gran nom d'assessors dels polítics. Lliure d'espoli al ciutadà perquè baixarem l'IBI al mínim legal i retornarem impostos mitjançant bonificació. Lliure de traves per obrir un negoci perquè acabarem amb les llicències prèvies i la caça de bruixes als emprenedors. I lliure de persecució al conductor perquè anem a eliminar els odiosos parquímetres i les multes abusives. Aquest 24 de maig vota per una ciutat lliure. Vota a Víctor Martín com a alcalde de Barcelona. Vota Partit Llibertari. Vota Felip.